Avui presentarem a Deméter. Deméter és també una deessa vulnerable i és una de les esposes de Zeus, filla de Rea i de Cronos i, sobretot, mare de Persèfone. Representa l'arquetip de la mare, en el més ampli sentit de la paraula. Alimenta i protegeix els seus fills, inclús tota la humanitat. I està representada com una espiga de blat, perquè d'alguna manera és la deessa de l'alimentació. Deméter va patir molt quan van segrestar la seva filla Persèfone i la va buscar per tot el món. Inclús va assolir diferents personalitats per poder-la trobar. Finalment, quan la va trobar, va ser la dona més feliç del món. Per aquest motiu, Deméter és considerada l'arquetip de la mare. L'arquetip de la mare és molt fàcil de veure. És aquella dona que viu i es desfà pels fills, que els cuida, que els mima, que els hi dona tots els capricis, que no seria res sense els seus fills. A més, els agrada tenir molta canalla a dinar a casa o a la família. És aquella dona que sempre té menjar per tots i sempre tothom és ben rebut a casa seva a l'hora de menjar. L'aspecte de Deméter és un aspecte molt natural perquè ella viu i es desviu pels fills. Llavors la seva presència és bastant senzilla. Ella pot anar sense depilar perquè és que ni s'ho planteja, però el que sí que farà serà millor pagar-li el làser a la filla perquè estigui bé. O ella no es farà un tractament facial, però li pagarà als fills perquè si tenen granets o per si tenen alguna coseta a la pell. És a dir, la seva persona passa en segon terme quan és mare. A Deméter la trobarem a la cuina cuinant, amb el cabell lligat amb una cua i feinejant. La pell neta, hidratada, les ungles curtes i ja està, perquè és el que hem comentat. Ella, la seva prioritat és que els fills estiguin bé. Si els fills tenen un problema, allí està la mare. Però si no, ella només es dedicarà a cuidar-los. És una dona gelosa dels seus fills. Passa una època molt malament quan els fills comencen a festejar i volen marxar de casa, perquè és com que els hi rapten, no? És com que veu una persona de fora i s'endú el seu fill o s'endú la seva filla, i això no ho porta gaire bé. Ella només vol tenir-los tots a casa i si s'emparellen, doncs millor que vinguin tots a dinar a casa els diumenges i que estiguin tots a casa. Deméter només s'arreglarà quan hi hagi aconteixements dels fills, és a dir, quan hagin de fer la comunió, quan estiguin graduats o quan s'hagin de casar. Llavors sí, ella s'arreglarà, anarà espectacular, s'arreglarà les mans, s'arreglarà la cara, les celles, es deixarà maquillar i es deixarà pintar, però per acompanyar els fills en un dia tan especial, no perquè ella necessiti sentir-se bé. És a dir, ella s'arregla per orgull de que la veguin guapa els seus fills. Deméter fa olor de colònia de bebè perquè li recordarà els seus fills. El tipus d'olor o tipus de colònia que a ella li agrada serà amb notes de tilè, d'art blanc, de blauet, de flor de taronger, de nuguet o de madreselva. Hi ha dones que se sentiran molt properes a aquest arquetip i d'altres no tant, però sobretot l'època de la maternitat normalment acostumem a estar molt en l'arquetip de Deméter, perquè és una cosa innata que ens porta a cuidar dels fills. Però bé, hi ha dones que s'hi passen tota la vida ja des de nenes, que cuiden les nines i les mimen i les renten i els fan vestidets. Després, quan són adolescents, només pensen en casar-se per tenir fills. Quan són mares, són les dones més felices del món i això ja dura fins que la vida s'acaba. És a dir, que Deméter és l'arquetip de la mare i és un arquetip molt apassionant.